Bones, sóc l'Agustí. I jo, el Miquel, i us presentem el prototip de la nostra proposta d'estació amb identitat i ànima de bar. Aquesta és una maqueta d'una estació qualsevol del metro que hem construït i us anem a mostrar la nostra idea que contempla diferents línies de desenvolupament. La primera és incloure la personalitat de la gent que conformen els barris pels quals discorre la xarxa de metro de Barcelona, estenent la vida de la ciutat al suburbà. Als barris hi ha entitats on es duen a terme activitats socials, col·legis, escoles, casals, centres ocupacionals, centres d'avis. La proposta pretén donar visibilitat a aquestes, com poden ser tallers de fotografia, pintura, arts plàstiques, habilitant espais d'exposició a les estacions per mostrar-los. Els espais poden ser el vestíbul, els accessos o a la mateixa andana. Com que aquestes activitats canvien periòdicament, la imatge de les estacions sempre estaria viva i dinàmica. En aquests espais també incloiríem temàtiques inclusives, proposades pels treballadors de TMB, com per exemple la campanya solidària anual, o temes d'actualitat i rellevància social, com la visibilitat de les dones referents, la cultura catalana, personatges històrics catalans, campanyes de promoció d'hàbits de la lectura. La inclusió dels col·lectius que formen la singularitat de Barcelona, contribuiria a reforçar la imatge de TMB com a referent a la responsabilitat social. La proposta també persegueix permetre la visualització de l'art urbà, com poden ser les obres en grafitis, en un espai delimitat i durant un període de temps. Donar valor a l'obra de l'artista pot minimitzar els actes vandàlics a la infraestructura i al material mòbil, amb els beneficis que això comporta per a TMB. La gestió d'aquest espai seria similar a la selecció dels músics que toquen al metro i la selecció de temàtiques i els artistes amb un jurat de TMB. Aquesta proposta persegueix també la millora estètica d'espais que són tristos i foscos per convertir-los en llocs alegres i amb color, aportant al viatger una experiència sensorial en el seu viatge en metro que incentiva l'ús del transport públic. La participació de la gent a la imatge de les estacions fa que el ciutadà senti el lloc com a propi, contribueix a la sostenibilitat de la xarxa en promocionar-se valors educatius de respecte envers el medi i la cohesió entre comunitats. Finalment, es proposa la creació d'un plànol de la xarxa de metro on es reflecteixen els espais que es poden visitar i crear una oferta cultural dins de la xarxa de metro que incentivi els viatges ludicoculturals en transport públic. En aquest plànol es ressaltarien les obres i escultures existents a la xarxa de metro per fer-les més visibles i integrar-les dins del recorregut cultural que es pretén oferir. La proposta es pot implementar fàcilment amb la participació de treballadors de TMB per a la seva gestió i amb uns costos reduïts. Té recorregut amb el temps perquè es poden abordar moltes temàtiques en diversos espais al llarg del temps. A les bases de participació, TMB definirà els criteris perquè les obres estiguin alineades amb els valors de l'empresa i evitar missatges ofensius. El grau de desenvolupament de la proposta està molt avançat. A més de la maqueta, hem demanat feedback a diferents responsables de la companyia, sent en tots els casos respostes satisfactòries. Es disposa d'un espai en una estació per a realitzar una prova pilot. També ha tingut una bona acceptació entre totes les persones consultades i diversos centres s'han mostrat disposats a participar en l'experiència. L'alt nombre de visualitzacions del vídeo a YouTube també és un indicatiu de l'expectació que s'ha generat. Per acabar, comentar que l'originalitat de la idea es basa a estendre la vida de la ciutat de la superfície al subsol, perquè la xarxa de metro es converteixi en una extensió de la mateixa, de la qual puguin gaudir tant les persones de la ciutat com els turistes, oferint una imatge de transport proper i segur. La creació d'aquest atractiu turístic atraurà més usuaris al metro, el farà més visible a les xarxes socials, als records personals i farà que l'experiència dels usuaris sigui una immersió sensorial en la vida cultural de la ciutat.